D'acord. Menjar bé és una activitat que fem amb els alumnes de tercera primària. El motiu per fer-ho amb aquesta edat és perquè és l'edat en què els alumnes ja utilitzen els coberts, ells no se'ls talla la fruita, no se'ls talla la carn, i a més, també el que fem és que augmenten la varietat de plats que mengen. Fins a segon de primària, la rutina, per dir-ho d'una manera, doncs a nivell de pastes i arròs, que és on més es nota la diferència, tenim els llegums, és més semblant, mentre que a partir de tercera primària ja és més variant. Com que els nens de tercera primària ja fan o ja utilitzen el menú dels adults, doncs aprofitem per convidar els pares a que vinguin a veure com nosaltres mengem i com utilitzem correctament els coberts. De fet, a tercera primària, al començament de curs, ja comencem a passar aquests vídeos que dius. És a dir, el vídeo que el que t'ajuda una mica és a veure com es fa. I després el que fem és fem petits grups els dies que podem, els dies, o sigui, en els quals doncs, ensenyem als nens en petit grup com utilitzar millor els coberts. Com, més que res, a vegades, inclús la tècnica. De fet, el que es tracta, jo penso que el que és molt important és que l'alumne sàpiga que hi ha uns coberts que s'utilitzen i que poden donar molt de marge i que no cal agafar les coses amb les mans, perquè seria una mica la idea que intentem. Però els vídeos es continuen passant. Abans també es passaven unes diapositives, ara passem un PowerPoint. Hem anat canviant algunes coses en relació doncs, també amb la tecnologia que hem pogut. Abans, quan els alumnes de tercera primària estaven tots tenien la classe a la part del carrer, el menjar bé el fèiem a l'aula. Sí. Com que ara els alumnes de tercera primària les classes donen a la part de pati, a nivell de cuina no podem i aprofitem la biblioteca. La llum, no sé, fa com... I la biblioteca és un lloc molt, sí, molt relaxant també. Convidem dos pares, és a dir, els alumnes porten una nota a casa, els pares que ens contesten entren a sorteig i només hi ha dos alumnes que poden venir els seus pares. L'objectiu principal és que com que ja sabem menjar bé, convidem els pares perquè vegin que a l'escola mengem bé. Ja que nosaltres hem introduït doncs, els menús i també ara doncs, tallem el menjar, bé, utilitzem els estris, doncs aprofitem perquè els pares puguin dinar amb nosaltres, coneguin una miqueta més l'escola, els pares que els toca, els hi fa molta il·lusió. La veritat és que és una activitat molt ben rebuda per tothom, per nens i per pares.